tindrem una voz tan càlida i tan harmoniosa, però farem un joc, ¿sí? Porque elegirem uns textos que forman part del pensament humà, así como el art, como el cant, ¿no? Como la escultura, como la poesía, però també el pensament des d'un punt de vista, ja ho veureu, més o menys crític respecte dels fets que estan passant aquests dies. El text pertany a un periodista d'origen valencià. ¿Sí? Entonces yo lo elegiré entre una barreja de català argentí i de català valencià. ¿Sí? A veure si sou capaços de deduir quin periodista és o quin personatge dels 4 que va mencionar. I després, com cadascú, a veure si sou capaços d'estar atents i veure a qui pertany aquests pensaments, que reproduirem tal qual, sense cap adaptació. Entonces començo amb el text. Hi ha cansament, sí, cansament evident, però no veig enlloc que sigui un cansament respecte de l'objectiu, sinó respecte del vehicle i dels conductors. No conec ningú que hagi passat a ser un entusiasta d'Espanya, però cada dia trobo gent molt cansada de les escenificacions, de veure com l'epopeia del 1 d'octubre i la reacció del 21 de desembre s'intenten folcloritzar, despuliar de tota connotació política. La gent decidirà amb el seu vot quan toqui i es farà que decidesca, però fins i tot els polítics més messiànics farien ben fet de recordar que els vots no se'ls ha assegurat ningú, que no són propietat de ningú. I per això, la diada d'Espús Ahir crec que la hem d'interpretar com un senyal positiu. Millor que no hagués passat, és clar. Millor que la classe política catalana no hagués perdut 2 anys en baralles estèrils i que el rumb no s'hagués perdut. Però ja que ha passat, millor tenir davant uns ciutadans crítics amb tot això que ha passat i amb això que han fet i que fan, i per tant una mica emprenyats. Estic convençut que cal un ton total i urgent. Com més crític siga el moviment independentista amb els seus polítics, millor. Com menys bona cara faça, millor. I com més exigències reclame a tothom, millor. Qui és? El Vicenç Parta, de VilaWeb, que és un mitjà molt conegut en els mitjans electrònics, diguem que no té versió en paper. Molt bé, passem al següent.